Me seria molt fàcil abandonar i dir adéu, ja està. Però jo el que vull és arribar al final. I depèn de lo que digui Madrid, evidentment, això acabarà en els jutjats. La primera suspensió de militància d'Aina Maria Aguiló de 10 mesos va ser per una discussió amb l'aleshores secretari general del Partit Popular, Andreu Ferrer, en el sopar de Nadal de la formació de l'any passat. Va venir molta tensió, ell me va voler treure de fora del sopar. Però clar, també és la meva paraula contra la seva. Jo és que... I tot això està a mans. Si vol que li digui la veritat, jo crec que això no hauria d'haver sortit mai del partit. És a dir, això va sortir just en el moment que ell havia parat la denúncia, per què? Les declaracions que va fer als mitjans sobre la polèmica li van costar després 5 anys més de suspensió. Hi ha polítics que els interessa molt la seva cadira, i hi ha polítics que els interessa molt estar d'acord i sempre dir que sí. Jo m'ha estat molt de greu, però mai diré que sí a una cosa que troques que no. El darrer expedient que se li va obrir d'uns altres 5 anys va ser per haver utilitzat suposadament un perfil fals a les xarxes socials per criticar alguns companys del PP. Una acusació que nega i critica que la formació no hagi respectat la seva presumpció d'innocència. Quan varen començar a governar, me varen hackejar la compte. Vaig anar a posar una denúncia davant la Policia Nacional i aquí no va passar res, ningú va dir res. Després me varen introduir dins la red social, dins una red de contactes, varen agafar els meus, és a dir, són capaços de fer de tot. Es declara políticament incorrecte, avançada al seu temps, una top influencer que, segons ella, podria no agradar a qualcú dins el partit. Tots els partits hi ha bandos, i a tots els partits hi ha famílies, i tots els partits hi ha colzos. Això és inevitable. Llavors, clar, una persona... No, una persona que és top influence per davant de la França en el Mongol o un determinat moment, doncs clar, a segon qui, pot fer nosa. Assegura que de tota manera estima el Partit Popular i espera que aviat es resolgui la seva apel·lació.